Avui he fet uns 400 quilòmetres, iniciant la ruta cap a l'est, cap a Kaderabad, Kerehe, Herat, fins a arribar a Mehman Rocky Village. Quasi tot per carreteretes, desert, o el que seria equivalent a carreteres comarcals aquí. Sí, de camí he parat amb una benzinera, he ficat benzina i he comprat... Hi ha molta varietat de gelats i molta varietat de begudes diferents. Aquest cop he comprat aquesta, que hi ha com trossos de gelatina dintre. O sigui, és un suc de taronja amb trossos de gelatina de taronja a dins. Està bé, és interessant. I un gelat d'un polo de gel, gel líquid, necessito líquid, i això em refresca. I després, com que té tant de sucre, el que faig és em bec una ampolla d'aigua ben fresqueta i endavant. O sigui que entre una cosa i l'altra m'estic bevent un mig litre d'aigua. Estic aquí amb Mohamed Mustafa. Ell és origen de la Índia, resident a Oman, i està fent una ruta amb la seva moto, la Himalayan Royal Enfield. Fa 5 dies que ha començat des d'Oman i se'n va una ruta semblant a la meva, però al revés, i acaba a França. O sigui, se'n va a Azerbaiyán, després Geòrgia i suposo que Turquia i cap a França. Perquè que té 23 anys, o sigui, a l'edat que vaig fer jo el meu primer viatge en quad, i ens hem creuat. Mira, el primer turista, you're the first tourist I see in Iran. The first one. The first one. I, bueno, ell se'n va cap amunt, i jo em vaig cap avall, cap a baix. Bon viatge. Have a nice trip. Thank you. Una cantera, i ara quan filmi amb el dron es veurà que és ben bé un turó i que l'han començat a tallar per un cantó. Hi ha trossos que han tret, que suposo que després amb els camions els mouen cap a alguna planta per tallar-los. Els iranians tenen una targeta per posar benzina, una targeta amb xip, per lo que és una targeta personal, per lo que el govern sap exactament quanta benzina estàs fent servir. L'objectiu avui era fer el màxim de quilòmetres possibles cap a l'est i apropar-me al màxim possible a la frontera amb Pakistan per creuar-la en un parell de dies. Prèviament passar per això per Mehman Rocky Village, que és una població troglodita protegida per la UNESCO, on em va semblar molt interessant visitar-la després de veure unes quantes fotos i descripció per internet. És una població troglodita que està a l'ullar de la pendent d'una muntanya i les cases estan gratades a dintre de la muntanya. No tenia clar el que em trobaria a Mehman, però sí que tenia clar que faria una parada a veure què tal estaria. Tenia expectatives, però no molt clares. Quan he arribat a Mehman m'ha semblat
quasi que era un poble fantasma perquè no hi havia ningú pel carrer. I després d'inspeccionar un parell de carrers, que són els que hi ha, a la intersecció he vist un dels forats gratats a la muntanya que sortia un home gran, un avi, que resulta que havia convertit aquell forat en un petit supermercat amb els productes bàsics, però inclús amb un congelador i venia gelats també. Hotel? Welcome. از کجا میای؟ هتل؟ نچی؟ هتل؟ هتل. هتل. خیلی بخوابی؟ Yeah. Yeah? Okay. Restaurant? از کجا؟ Me? Barcelona. بختران؟ Barcelona. Spain. España. بختگان؟ Barcelona. Barcelona. تایوان. No. هتل؟ Hotel. هتل. Hotel. بیا برو اونجا. Yeah. Okay. همینجا با همه کلیدیه. من بفروش تنده بگیرم سوار Hotel. خب بیماری ادوری بیا با بیا برو. I aquest home no parlava anglès, però m'ha acompanyat, he entès que em volia ensenyar un lloc per dormir, i m'ha acompanyat fins a un dels forats gratats a la muntanya per llogar-me'l per passar la nit. Ha fet anar a buscar a un noi que després posteriorment ha vingut, un noi jove que resulta que treballa per la UNESCO i que parla un anglès perfecte, per lo que m'ha donat les 4 indicacions, i hem quedat posteriorment per visitar-lo a un altre dels forats que hi ha per allà, que resulta que és la seva botiga perquè està pluriempleat. I amb aquesta botiga doncs, és una petita botiga d'artesania per turístics. It's Yamaha, yeah? Yeah. Yamaha. Yamaha. تو بگو میتونی در بزن. Okay. یا کار. Maybe here? No, it's okay. Yeah? It's okay. بریم من چند ساعت برو. خیلی ممنون. دست دمت. بگو آمدنی چیزی میخواد الان برش بیارم. چایی هم میخواد تا بهش بیارم. He said, do you need make a tea for you? No, I'm going now to the shop and buy something for cooking. You want to cooking? Yeah. Okay. میگه الان میام پیش تو میخوام چیزی بخرم. بیا. At the first come call me اونجا که خواست بخره بگو وقتی که خواست چیزی بخره میاد پیش من میاد پیش. Nice to meet you. See you now. Bye. Thank you. خیلی ممنون. عشان ساعت بعد. Tenia una habitació, la teulada és baixeta i clar, això és d'aquella època, és impressionant. I ara està buscant una persona que parli anglès per veure si em pot explicar el preu. La façana es veu que està feta recentment. Oh, okay. Very nice. Thank you. اوچام WC تولد. Tabalek? تولد بله. Meimat? Tabalek. اینجا بله. Wow. És un poble troglodita. S'autodefineixen com a poble troglodita. És impressionant, O sigui, tota la falda de la muntanya i així es protegien, quedaven dissimulats i protegits amb aquesta falda de la muntanya tota gratada
i dormien i vivien a dins. Estic a Meyman, Troglodyte Town. I estic aquí amb el meu amic Ahmed, que és d'Afganistan, que està treballant aquí al restaurant. I ara jo estic caminant cap allà, cap al village, perquè vaig a la botiga del shop a comprar alguna cosa. I ha vingut un que parla anglès, un nano jove d'aquí, per això, que té una altra botiga que diu que puc anar a casa seva a cuinar-ho. Que guapo, no? Que xulo. Bueno, aviam què fem. I això que aquí hi ha un cartell de guest house que se'n va cap allà, que pots comptar que deu tenir un galop o algun invent també a la pedra, però no autèntic com el que he trobat amb aquest home. Impressionant. Quina llum més guapa, eh? Estava disposat a conduir de nit perquè el quad no pateixi tant, però, ostres, m'ha sortit l'oportunitat de dormir en un d'aquests forats. I s'ha d'aprofitar. Com deia, doncs quan he arribat és que al final és la vall aquella d'allà, bueno, aquest turonet d'aquí darrere, tot aquest turonet que està tot ple de forats, i és on vivien aquesta gent. Bueno, aquests no, els avantpassats. I com qualsevol punt turístic, doncs aquests forats al final han acabat sent botigues de souvenirs, supermercats, i alguns doncs també els lloguen. Ara jo me'n vaig a la meva caseta. Que la tinc allà. Ja em confong de forat. És boníssim això, perquè és que cada un d'aquests forats, mira, aquí n'hi ha un, però aquest es devia trencar. Aquest es devia ensorrar la teulada i ha acabat malmès. I aquest altre és on tinc el quad, que és aquí, amb el llum encès a dins i amb el llum encès a fora, i la xemeneia que surt per l'hivern, per avui no, fa una calor, i tot l'interior és baixet i està tot cremat de suja, per lo que aquí per escaufar-se al vespre feien el foc a dintre sense sortida pel fum que hi ha, i és que és espectacular. Aquí al costat sembla que n'hi hagués un també, aquí potser n'hi havia un altre, aquí, però trencat. I aquests d'aquí, mira, dos més. Que guapo, eh? Llàstima d'aquest pal de telèfon aquí al mig, el telèfon llum, pal de llum, bueno, pal de tot. Llàstima d'aquest pal d'aquí al mig, perquè és brutal, lo xulo, quina pau que respira, que xulo. Bueno, he vingut a buscar la càmera, anem-hi. Doncs el que deia, que he arribat i he anat tirant, hi havia un senyal de prohibit entrar al nucli, bueno, el nucli és carrer, és que és un carreret i tot el més és tot el turó ple de forats. Evidentment, on hi ha les cases no es condueix, no hi ha forma, no crec que ni les motos passin per allà, perquè camines sobre la teulada del de baix fins a arribar al teu forat, Aviam si es veu bé. Que guapo és aquest senyor que està aquí parlant amb aquesta senyora. I això són cada un d'aquests forats. Té cada un d'aquests forats i a dalt doncs més forats i més botiga. Bueno, i la botiga que d'aquí baix que ara m'ensenyarà. Vinga, anem cap a la botiga. Que veig que treu les sabates per entrar a la botiga. Ostres, aquesta botiga també el mateix, tot ple de suja.
Mainland. Uh-huh. Oh, Mainland, very good. English, English. Persian. Okay. English better. O sigui, és baixat. O sigui, és baixat, eh? I tot ple de suja també. Que guapa l'experiència d'avui. Estic aquí al forat. Bueno, m'ha vingut a veure un amic. Ha vingut a veure un amic. I tal. Ja se m'ha fet l'amic. A la porta, que sí guapo. I... Pobret, sembla que li han... s'ha barallat amb algú o li han tallat les orelles. I aquest és el meu forat. 3.500 anys té això. La porta està restaurada, devia ser un forat més gran i o sigui, potser era simplement un forat, una gruta, i han fet aquesta entrada amb la porta de fusta. 3.500 anys. I m'explicava que o sigui, és una pedra, m'ha dit que era una pedra volcànica molt fàcil de gratar, i per lo que igual que és fàcil de gratar, és fàcil de derrumbar-se. Per exemple, el que hi havia aquí baix que he vist abans s'havia derrumbat. I per reforçar-ho, per això la teulada és totalment negra, perquè durant 4 dies cremen aquí dintre. Cremen sumes! Després faré sopar i et donaré una mica, si vols, eh? Durant 4 dies cremen llenya, cremen aquí, perquè es faci tot de suja. La suja amb 2 finalitats. Una, per reforçar la cúpula i per protegir de caure, i la segona, perquè l'olor de cremat espanta les serps, espanta, no els agrada, a la serp no li agrada i ja no entra. I el que em diu és que un cop l'any ho fan, un cop l'any cremen a dins, que faci aquesta suja a la teulada i que deixi aquesta olor de cremat, i així les serps, com que no els agrada, no entren. Interessant. Espero que ho hagin cremat fa poc, perquè aquesta porta té molts forats, té moltes escletxes aquesta porta, perquè aquesta porta passa de tot, Tu no, que ell no passa, però mira, ja se m'ha instal·lat aquí, pobret. Estàvem passant la gana. I és un nen, sí. Bueno, doncs el que faré ara és el senyor gran, l'avi del supermercat, que m'ha llogat això, m'ha fet pagar 3 milions, que són 6 euros. No parla res d'anglès i ha cridat a un altre noi per telèfon, ha vingut corrents, nano jove, 26 anys m'ha dit que té, i treballa té una botiga de ceràmica. O sigui, té un pottery shop, pottery store, no sé. I al final, hem estat patant la xerrada allà dintre, m'ha estat explicant moltíssimes coses, i he fet una filmació amb 360, ha tocat música, i s'ha fumat un cigarret, i jo, he passat l'estona xerrant amb ell. Selamun aleyküm. Tamir میکنی؟ سلام. سلام. بفرمایید. شما خوبه؟ سلام. It's finished? It's recording. Oh, it's recording. Yeah. این ساز میزنیم براشون. We call it tambur. Tambur. Yeah. The people, for example, the Europe people, I think that is grandfather of guitar. And it's the oldest instrument, somebody say, in Iran and in the world. It's, for example, about 10,000 years ago.
and it's played for Iranian meditation. We call it, for example, do you know Maulana? No. It's a saved poem in the past. They sing his poem and play this one, and they connect. It's a great things in Iran, and it's from Kurdistan. Do you know where is it? Kurdistan? Yeah, Kurdistan. It's Next to Turkey. Yeah. Do you know we have 3 Kurdistan in the world? Kurdistan of Turkey, Kurdistan of Iraq, and Kurdistan of Iran. It's from the Kurdistan of Iran. Iran. Yeah. And it have a beautiful story. In the past, the people begging. For example, I beg you, you give me money. Okay. With this. Oh wow. They beg, and somebody comes said begging is not good. Okay. Please play. ما در خدمتیم قربون شما. And they say play, and people give you money. Okay. And make this one and the wires, and they play. And somebody, the old people in Kurdistan, don't play like this. They play like this or like this. They say, we are begging from God. Oh wow. We are very Wow. high. And this happened 10,000 years ago. This is a story. It's not about 10,000. Okay. We have a lot of story. Yeah. Okay. It's about, for example, 5 or 4. 500 years ago. Yeah. Wow. That's a long time. Yeah, it's a long time. You know, I don't know what's the true story, but they have a lot of story about the instruments in Iran. Very good. Nice. Yeah. It looks, yeah. Very good. I, bueno, m'ha estat explicant moltes coses. M'ha dit que els serveis militars aquí a l'Iran són 2 anys, que el 99% dels homes han de fer el servei militar 2 anys i que l'1% poden fer voluntariat i que ell és voluntariat i que l'han destinat aquí, en aquest poble, i treballa per la UNESCO. I gràcies a això també m'ha dit que està preparant un vídeo perquè es veu que un cop a l'any doncs, decideixen una vila mundialment ideal o més guapa de la UNESCO i de tot l'Iran n'han seleccionat 8, un és ell i està fent un vídeo i demà hem quedat a les 7 del matí que amb el dron faré una imatge del poble, per ell no té dron, és inviable, faré una imatge del poble i així ell podrà adjuntar-la al seu vídeo i el mateix l'ajuda a guanyar punts i a tenir més èxit. I a més ho farem ell, vull dir que treballa per UNESCO, o sigui que si ve algun no sé què et demana explicacions, estem treballant per l'UNESCO, demà jo treballaré per l'UNESCO. I a més diu que té les claus de 2 llocs que no me'n recordo quins m'ha dit, del poble, com que treballa per l'UNESCO, té les claus i demà m'ho ensenyarà. Espectacular. O sigui, això, conèixer gent local i conèixer les seves històries i conèixer dades, informació de que diferent a lo que jo estic acostumat és el que fa que realment el viatge tingui sentit, realment. I ara doncs tinc un amic aquí que no sé com es diu i no té moltes puces perquè no me les expulsis cap a mi, faré una mica de sopar i m'aniré a dormir. Bona nit. M'estic fent uns dins, unes mongetes iranianes. Aquestes. I després a damunt hi ficarem una tonyina, un bonito. I alguna coseta més trobarem, a part de ganyips. I, bueno, un dia avui, perquè
Aviam si m'enfilo aquí dalt. M'enfilo aquí dalt. Això és el turonet, que està tot ple de forats i la gent hi està cadascú el seu forat. Ja sent aquestes dues bombetes blanques d'aquí al mig, perquè es faria una bona imatge del poble. Que xulo. I aquí és el meu forat, amb el 4 davant. I els pins, i un amic que tinc... He fet un amic que està aquí fent de guardià, que no s'acosta cap serp, escorpins tampoc, Aquesta és la porta d'entrada, que té unes escletxes aquí entra de tot. Bueno, i per sota uns forats també, Déu-n'hi-do. El gat no entra, sí, però els ratolins, les serps, les aranyes... Bueno, la bossa electrònica, la bossa la ficaré allà perquè no hi ha clau, o sigui, hi ha aquesta fusta la treus en fora i la porta des de fora, no sé, no s'obre, però bueno, espavilat seria molt fàcil. I l'habitació, apa, dos llits que m'agradaria veure si la resta està com aquest coixí de brut. Déu-n'hi-do. I, bueno, això, el forat. Sí, realment sembla fàcil, de gratar això. Tot negre, pel que em deia, doncs el solidifica, dona consistència, rigidesa a la teulada perquè no s'ensorri i a més a les serps no els hi agrada l'olor de cremat, de suja. I així doncs té doble funció tot això negre. Això té 3.500 anys. Déu-n'hi-do. Bueno, el guix aquest no, però 3.500 anys. Aquí hi ha suja de fa temps, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, que guapo. Això no ho puc fer cada dia, Que guapo. Que xulo. I ara, evidentment, doncs, a l'hivern, que es veu que l'hivern és quan ells tenen temporada alta, la tardor, o sigui, a l'estiu ara no. Temporada baixa, fa massa calor. Llavors a l'hivern, doncs, si tenen fred, doncs aquí hi ha una estufa que deu ser de gasoil. Ole!